A veure, què em sentiu? A veure, tres coses. Una, que tots els grups que hi ha a l'Ajuntament han recolzat la moció que s'ha presentat per demanar que no es treguin el batxillerat. O sigui que tothom, tota la gent que està aquí dins reunida està d'acord amb nosaltres. Aquest és el primer punt. En segon lloc, en principi tenim ja un document escrit que diu que tothom, tots els alumnes de la Pineda que es puguin matricular a l'institut es podran matricular a fer batxillerat. Però això de l'Ajuntament o de dalt? Bé, després dic que se us sentia molt des de dalt, que se us sentia molt des de dalt, tothom, mentre estàvem parlant, se us sentia, tothom se n'ha adonat que els alumnes de la Pineda tenen una veu pròpia, que el barri de Sant Crist té una veu pròpia, i em sembla que a partir d'ara la vostra veu serà molt important en aquesta ciutat. ¿Tenéis un profesor o un director? Un director que os lo merecéis.